Estamos con el líder de Compromís, Vicent Granell. Què li ha parecit el pleno d'avui? Què valoració en saca? Pues la veritat és que avui se treu una valoració, jo crec que positiva, perquè s'han tret a, diguem, endavant algunes de les propostes que també pues, són beneficioses per a Borriana. Estem parlant d'aquesta sol·licitud a la Diputació per a poder incloure Borriana en els pressupostos provincials. Jo crec que és positiu que aquesta decisió des de la Diputació presa aquest any i no els altres anys en els que els pobles de ciutats de més de 20.000 habitants pues, no estiguen, diguem, recolzades no solament en els pressupostos provincials, sinó els provincials, sinó també en el servei d'impremta i més serveis que poden tindre els ajuntaments. La veritat és que és un pas més. Compromís ja havia, diguem, aconseguit en la Diputació que s'incloguen les pedanies, però diguem, com ja he dit, quan més sucre més dolç, no? I si la ciutat pot decidir on vulguin estar aquests plans provincials, pues que puga decidir-ho. I per altra banda, jo crec que també s'ha donat un pas important en el que s'inclouen 5 associacions més en el Consell Social. Jo crec que també és positiu a l'hora de que la gent puga decidir en Borriana i que a poc anem sumant, a la vegada que també s'aprova el Consell del Comerç, en els que els comerços podran decidir per ells pròpiament les seues iniciatives en el poble. Jo crec que són iniciatives que se van prenent a poc. Algunes està clar que ens agradaria que es queden més ràpid i que se solucionen més ràpid, però assistem en la burocràcia de l'administració pública i la veritat és que a poc anem donant, diguem, el caire que li volem donar al govern de Borriana. Pues muchas gracias por habernos atendido. Molt bé, gràcies.